És una exposició que vol convidar el participant a tocar la instal·lació que hi ha a la paret. No ens cal la llum, és una peça que es pot tocar, està pensada pels dits. De fet, té la mida de... cada lletra té la mida de 2 dits perquè es pugui tocar amb aquests 2. Sí que amb cura, evidentment, tampoc és que estigui feta a proves de bombes. I en el cas de la instal·lació aquesta dels pals és més com circular entremig, no tant tocar-ho perquè ja es veu que és més delicat. Té a veure amb el fet que totes les obres no estan instal·lades a l'altura aquesta mitjana a la que es pengen normalment les obres, que és 1 i mig. L'obra sempre té a veure amb el llenguatge, ve d'una investigació sobre com ens comuniquem i al principi tenia molt a veure com ens comuniquem entre les persones i a mesura d'anar passant el temps m'he anat preocupant més també de com ens relacionem no només entre nosaltres, humans, sinó en relació amb tot el que ens envolta, altres éssers vius, arquitectures i entorns.